Animals de la sabana. Qui hi ha darrere de l'ombra? Un hipopòtam. Qui hi ha darrere de la pedra? Un cocodril. Qui hi ha darrere dels arbres? Una girafa. Qui hi ha darrere de les flors? Una gasela. Qui hi ha darrere de l'ombra? Un lleó. Qui hi ha darrere de les flors? Una zebra. Qui hi ha darrere dels arbres? Un lleopard. Qui hi ha darrere de la pedra? Un elefant. Quina és la seva petjada? De qui és aquesta petjada? Els sons dels animals.